Deien Sales, els catalans hem estat uns imbècils. Es tracta, doncs, de deixar de ser catalans? No, sinó de deixar de ser imbècils. De cada 100 euros d'impost que es paguen a Catalunya, ens n'haurien de retornar. Això és el que es considera correcte en la majoria d'estats d'Europa. Funcionen una mica com en aquest cas l'estat espanyol, en què hi ha diferents comunitats que contribueixen en el comú. Doncs a Catalunya no ens en tornen 95, ens en tornen 60. Amb la qual cosa ens estan robant, i per això s'accepta la paraula robar, perquè és que no té altre nom, 35 euros de cada 100. O sigui, que cadascú que es faci els càlculs. Llavors, això què suposa? Aquest espoli que parlem, que és un espoli que se xifra en més de 20.000 milions d'euros. L'equivalent que ha fet servir el Fons Monetari Internacional per rescatar Hongria. Quin és el mecanisme de pagament perquè puguin pagar els impostos i, per tant, no entrin en una infracció? Com es fa això? En el nostre cas, a l'Agència Tributària Catalana existeix un model d'ingrés que l'he portat aquí amb el número de compte 2100 5053 02 000 24 633 de CaixaBank. És omplir això conforme el que li toqui pagar a aquest ciutadà i ingressar-ho a l'Agència Tributària Catalana. Diem prou és un crit de tota la societat catalana, és un dir prou a l'espoli fiscal que rebem per part de l'estat espanyol. Vol catalitzar tot aquest sentiment transversal del país a nivell d'empresaris, bombers, artistes, esportistes, periodistes, que s'adonen que bé, que aquí hi ha una injustícia econòmica i que s'ha d'aturar. I diem prou és la solució a l'espoli. Deixem la frase de Gandhi, només per remarcar que quan algú entén que obeir lleis injustes va contra la dignitat de l'home, cap tirania pot dominar-lo. Moltes gràcies.